d'estampar missatges, que és el cas del meu convidat avui. El Pere Palau és dissenyador de mascaretes de ximplets.cat. En 15 dies, 3 setmanes, ha sigut brutal l'acceptació. Vols entrem a dins i ens les ensenyes? Anem-hi. Una mica l'esperit de la marca és que parli 100% català, vincular productes amb frases fetes, dites, paraules. Quan va començar això vam dir, ostres, potser que fem una mascareta que també segueixi la filosofia nostra, no? Que parli català, que sigui fet aquí a Catalunya. I hem fet 10 missatges, que aquí són els que els tenim, no? Ja en tinc el pap ple, mutgi a la gàbia, em fas pujar la mosca al nas, s'ha acabat el bròquil, és una mascareta de cotó, 100%. Ara toca combinar-les i que formin part del propi estil propi, no? Creus que han vingut per quedar-se? Una estona jo crec que sí, perquè fins que no estigui resolt, i resolt es vol dir tindrà una vacuna, jo crec que tota protecció serà benvinguda, no? I tots haurem d'aprendre a conviure i viure. Doncs ja ho veus, Helena, mascaretes que han vingut per quedar-se amb la moda, combinades amb la roba que portes i que donen una miqueta la teva personalitat.